Uf. La volta al món a peu. Dia 67. Plou de valent aquí a Buzet, Croàcia. I porta, jo crec que més de 24 hores plovent, perquè ahir no vaig sortir en tot el dia d'aquest apartament on estic. No vaig sortir tot el dia plovent. M'hagués agradat inclús visitar el poble, encara que sí, 15 minuts, la ciutat antiga aquesta que hi ha aquí, però res. Sort que havia comprat menjar suficient pels 2 dies, bueno, per un dia, que és el dia que vaig fer ahir, de descans, ahir no vaig caminar, i ara poques ganes de sortir, la veritat. Són les 10, menys 5, el check-out és a les 10, i intentaré una cosa, intentaré parlar amb el propietari i dir-li a veure si em puc quedar fins les 12, fins que pari de ploure. Bones notícies, l'he escrit al de l'apartament i li he preguntat, l'he dit, ja estic fent senderisme, clar, està plovent, em puc quedar un parell d'hores més? I em diu, sí, no problem. Però realment no sé en quin accent m'ho ha dit perquè l'he escrit per WhatsApp. A les 5 de la tarda segueix plovent. Ara no tant, però ha caigut una, fa una estona. L'he dit a l'home de l'apartament si em podia quedar una nit més i m'ha dit que sí. Un dia més no passa res, són 3 anys, que és un dia més en 3 anys, no? Però és que avui era miserable. De fet, ja heu vist que he anat al supermercat a comprar i he hagut d'anar corrents perquè estava caient una. Ens veiem el dia 68. La volta al món a peu. Dia 68. Segueix plovent. Però avui, com veieu, ja no hi ha excuses. Avui sortim, no puc estar aquí tota la setmana. Donen pluja tota la setmana. Mira, fa una estona no plovia gaire i ara està apretant bastant, I són les 10, que és l'hora de sortir. Doncs res, sortim. Vinga, a caminar, sense excuses. Darrere meu, el barri antic de Buzet, que és on he passat les 3 últimes nits, i ara mateix em trobo a la part baixa, sota cobert, al supermercat on vaig parar el trac quan vaig venir amb els 2 Erics. Fa ja 3 dies, ja he perdut el compte del temps. Bé, avui menys pluja que ahir, en teoria, però pluja. I no em preocupa tant la pluja, perquè al final és aigua, no fa tant de fred, crec que fa uns 10 graus. Em preocupa el fang, perquè ahir va ploure a sac, avui tinc previst anar per camins i pot estar tot molt enfangat. A part de bassals i tal. En fi, veurem. Són les 10:30, tinc 50 quilòmetres fins a Rijeka, per tant, doncs avui m'agradaria fer mínim 20, demà 30 i així ja arribar a Rijeka. No crec que em pugui fer masses per la dificultat del terreny, el fet que estigui plovent i tot plegat. Val. De seguida m'he ficat en camí i correcte. No calia ser Einstein per veure que estava enfangat. I rellisca. Les sabatilles també, però clar, després de 1.000 quilòmetres o més per asfalt ja s'ha desgastat una mica el taco i, vulguis que no, rellisca. Problema addicional. M'estic sobreescalfant perquè estic fent pujada. En aquests 2 dies combinats faré uns 1.300 metres de desnivell positiu i la majoria seran concentrats avui. I, clar, entre la pujada, que porto la jaqueta de pluja, que vulguis que no, impedeix que surti el vapor d'aigua, i que porto aquesta jaqueta tan gruixuda d'hivern, doncs estic una mica suant, així que pararé
i me la trauré. Problemes, me la ficaré al darrere i es mullarà, perquè clar, com ja sabeu, no em cap dintre la motxilla. Però bueno, no passa res, es queda mullada i ja està, realment no fa gaire fred. Plou un pèl menys. M'he deixat el trípode, on he gravat l'últim clip, aquest que m'he tret la motxilla i tal. Ostres, quina ràbia. Bé, no està gaire lluny, potser uns 200-300 metres, però no crec, espero que estigui allà. A veure, sense trípode, malament la cosa. Doncs no el veig, No el veig. Oh, sí, mira'l. Estava aquí caigut. Aquí està. Bé, això és nou. Això negre és nou, és el que vaig recollir a Trieste. Si voleu veure el que és i per què ho vaig comprar, aneu al directe que vaig fer l'altre dia. Mireu això, que guapo. És un superdesprendiment de terra que va haver aquí fa anys, suposo, perquè encara hi ha arbres. Aquí a sobre també estem en zona de despreniment i quan hi ha pluges és quan pot passar el despreniment. Així que a mi jo no m'apropo gaire. I allà unes cascades, tu. Bueno, petites cascadetes. Quin canvi respecte a Itàlia, Torno a apretar una mica més. Mira, estic fa estona per aquesta pista forestal que està molt bé perquè està construït d'una manera que té bon drenatge, per tant no hi ha bassals, no hi ha gaires bassals i es pot avançar bastant ràpid, tampoc hi ha cotxes. Molt bé, no sé si tot el dia serà així, espero que sí, creuem els dits, però jo ja signo, Bé, algun que altre bassal sí que hi ha, però puc anar sortejant-los. Paisatge molt bucòlic, molt maco. Si no fos per la pluja, la pluja li dona un toc, Ostres, mira, ara he de passar per aquest túnel i sembla un riu. Sembla que podré passar pel costat. L'altra opció és acceptar que durant el dia d'avui en algun moment em mullaré els peus. A veure, m'enfoco aquí. Ui, mira, això rellisca una mica. Val. I ara hauré de fer un salt. Buah. Complicat, Bueno, he d'anar fins allà, intentar no relliscar, inclús així potser em mulli, A veure. Vinga. Bueno, noto una mica d'humitat al peu, però bé. Això no sé què és, una línia de tren o una carretera? Les 12:20, no porto gairebé res, uns 7 quilòmetres. Bé, arribo a una espècie de poble. Tinc gana, així que a veure, no sé si puc trobar un lloc arrasat de la pluja, un porxo, una església, qualsevol cosa, un bar, si cal. Això què és? Mal rotllo, no? Bé, aquí tinc un edifici amb un porxo, no sé si és un edifici públic o què, però bueno, és igual. Em sento al terra i menjo una mica. No gaire, perquè si no entraré en fred. Doncs sí, m'ha agafat fred, sobretot a les mans. He agafat bastant de fred a les mans i encara tinc fred a les mans. Bé, he visitat el poble de Roig, o Roc, no sé com es pronuncia, amb aquest circunflexe. I, bueno, bé, aquesta porteta, l'església, res més, he anat tirant perquè fa fred. Següent poble, Company. Crec que és ja l'últim poble abans d'acampar o, bueno, muntanya, el que sigui. Pujada, I bosc de pi roig. Mira, ara feia molt temps que no veiem pi roig.
Aquests dies de pluja no puc treure molt el mòbil, per tant, m'he saltat Company, o l'he passat sense voler, no m'he donat compte. Això deu ser una parada de bus o què és? Aquí podria dormir, Bueno. No, sí que podria ser, i tant. Bé, doncs res, hi ha un poble molt petit d'aquí uns pocs quilòmetres. Ara ha parat de ploure una mica, hi ha moltíssima boira. No sé si ho veieu, moltíssima boira. Però bé. I puja, I puja. Doncs hem arribat a la passada del poble de Brgudac, no sé com es pronuncia això. Realment, si no fos per aquest ambient tan lúgubre i que fa una mica de por, aquest seria un lloc genial perquè, mira, tenim aquí una font, a veure si funciona. Primera font de Croàcia, funciona. I tenim allà una taula de pícnic. Podríem fer un mos, però ja he parat abans. Vaig a omplir perquè crec que és l'última que trobaré ja. Les 4 menys quart, portem 20 quilòmetres, gairebé 21, està molt bé, tenint en compte el dia. Sembla que ens adentrem al que seria un parc natural. Veig aquí una barrera pels cotxes i anem a veure les normes. Efectivament, no està permès acampar fora de les àrees designades. Ai, no sé llegir anglès ni croata. Ai. A veure, què diu aquí? Val, sí, això és el que farem ara. Estem aquí al poble i pujarem aquí. Aquí hi ha un refugi. Però no sé si està obert, és un refugi de pago. Bueno, hem d'anar cap aquí, ho veurem igualment. Abandonem la pista i pugem pel caminet. Són gairebé 300 metres de desnivell positiu en 1,5 quilòmetres. Mira, l'únic que et demano és que no estigui ple de fang, cosa que de moment no està. Ostres, tu, està guapo, amb aquesta molsa, aquests arbres. Està bastant guapo, això. Mitja pujada. Bé, bon camí. Fulles, pedres, però no hi ha fang. Suant una mica, he de dir, Val? Ja estic a dalt. A veure si trobo el refugi aquest, de moment. Amb aquesta boira no veig res, però hauria d'estar per aquí. A veure... un cartell aquí. Aquí és el refugi, perfecte. No hi ha ningú, pel que sembla. Jo entenc que és una lona que cobreix algun lloc, no? Veieu la lona aquesta d'aquí? Deu ser un refugi guardat, i deu estar tancat. Imagino. A veure... Sembla que hi ha un candau. No hi ha cap llum a dins. 1.010 metres. Home, doncs una llàstima, perquè... Home, haver estat bé avui dormir dintre un refugi. Una llàstima. No hi haurà una part lliure, potser a vegades aquest refugi té una part... Perquè veig aquí una altra... Sí, espera. A veure, això què és? Això és què és? És una taula. Sí, és la part lliure. Sí. Fa una mica d'olor a cendra, però, bueno. I després allà n'hi ha una altra. Això deuen ser els lavabos. Sí, perquè veig aquí com una espècie de fossa sèptica. A veure... Sí, són els lavabos perquè estan tancats. Són les 4:20, per tant encara podria seguir una estona més. Per l'altra banda, aquí tinc això. I també he fet ja 22 quilòmetres i pico, que és més del que jo tenia pensat que faria avui. Crec que em quedo, Crec que dono el dia per acabat.
he tret el mode avió, he vist que tenia 4G i he dit, val, 3 ratlles, aquí em quedo. Mireu una cosa, mira, estic aquí tenint la jaqueta de pluja, tinc ja aquí les cosetes, i mireu aquí què hi ha. Hi ha una llum que, a veure si ara trobo per encendre-la. Tatxan... I aquesta d'aquí també funciona, que l'he provat abans. Home, no dona tanta llum, però bueno. M'he posat la jaqueta també, que porta tot el dia mullant-se en la pluja, però, bueno, suposo que és la part de fora que està mullada, però la part de dintre les fibres calenten i no estic mullat. Perfecte. Podria posar el sac, que per algú el tinc, no? Que és el sac aquest ponxo. D'acord, resum, 22 quilòmetres i pico, 1.000 i poc de desnivell positiu, de cafès 2, he parlat amb el de l'apartament, el propietari de l'apartament, i de calés, deixeu-me contar el que he gastat també els dies anteriors. El tema del paquet que em vaig fer enviar em va costar gairebé 50 euros. Després, l'hotel a Trieste amb l'Eric i el seu càmera, 28. L'apartament, he estat 3 nits, 150 euros. Bueno, ha estat molt bé en aquest apartament, Després, 2 compres que vaig fer al supermercat, 25 euros cadascuna, i un esmorzar allà a Trieste crec que van ser uns 4 euros o així. Bé, acamparíeu aquí vosaltres? Els més muntanyers suposo que diríeu, sí, home, cap problema, no passa res, però la resta, els que no heu fet travessa per muntanya, us atreviríeu a dormir en un lloc així? Sols? O potser només acompanyats? Fiqueu als comentaris. Jo, personalment, estic tranquil aquí, no només perquè crec que és un lloc on estaré bé, sinó perquè tinc una assegurança que em cobreix tot. Avui no parlarem de l'assegurança perquè crec que el vídeo ja s'està fent massa llarg, però demà en parlarem i hi ha novetats. Fins demà.